Hola, què tal? Molt bona tarda. La SACOT reclama a l'administració polítiques concretes per gestionar la immigració. Segons un estudi de la patronal, la migració suposa una pèrdua de la inversió feta en formació i del talent de les persones que han de marxar fora. Us ho expliquem de seguida, abans altres titulars. Els comerços de Terrassa podran obrir dos nous festius. Seran el 14 i el 28 de desembre. L'Ajuntament ha triat aquestes dues dates que caldrà sumar els 8 dies d'obertura establerts fins ara. Aquest dijous comença el Carnestoltes 2014 a Terrassa, un dijous gras on s'han pogut veure les primeres rues infantils. Com mana la tradició, els llardons, les truites o la botifarra d'ou també seran protagonistes. El Festival de Jazz de Terrassa arrencarà el proper 13 de març. Enguany la programació inclou 25 concerts. Més de 200 músics del panorama nacional i internacional passaran per la ciutat. En els darrers anys han augmentat considerablement el nombre de persones, moltes amb altes qualificacions, que marxen a l'estranger en busca de feina i oportunitats laborals. Davant d'aquest augment de la migració, la patronal vallesana demana mesures concretes per ajudar aquestes persones. SECOT reclama a l'administració mesures i polítiques concretes per gestionar la migració, després de constatar que en l'actual context de crisi cada vegada hi ha més persones i de més edat que marxen del país per intentar refer la seva vida a l'estranger. I en la majoria dels casos se'n van sense una oferta de treball i un grau de desconeixement important. Segons un estudi de la Fundació SECOT Persona i Treball, tot i que aquest fet contribueix a reduir l'atur i l'entrada de remeses, també suposa una pèrdua de la inversió feta en formació i del talent de les persones emigrades, a més de afectar la productivitat i la capacitat d'innovació del territori. El benefici de la migració es basa en que existeixi el retorn o que aquesta emigració sigui circular. Si el retorn existeix, la persona torna amb una identitat que va més enllà de la seva identitat local, és una identitat transnacional. La persona torna amb un bagatge, amb un coneixement d'idiomes, la persona torna amb unes experiències, amb un capital social important, amb unes xarxes entre dos mercats, entre dos mons, entre dos entorns laborals. Segons la patronal, cal orientació laboral i assessorament previ a la marxa d'aquestes persones. Quan són fora del país, cal articular vincles amb els emigrants, crear xarxes d'experts i afavorir el seu retorn. I un cop aquí, ampliar els actuals serveis, massa centrats en la gestió administrativa i l'atenció a les situacions de vulnerabilitat per a convertir-los en plans d'acollida i captació d'oportunitats. Els comerços de Terrassa podran obrir el 14 i el 28 de desembre. L'Ajuntament ha triat aquests dos dies com els nous festius d'obertura comercial. Dues jornades que caldrà sumar a les 8 establertes fins ara. La Comissió Permanent del Consell de Comerç de Terrassa ha establert el 14 i el 28 de desembre com a festius d'obertura per aquest any 2014. La decisió s'ha acordat en una reunió celebrada aquest dimecres. D'aquesta forma, aquests dos festius se sumaran als 8 existents fins ara, en compliment de la nova llei d'horaris comercials aprovada pel Parlament de Catalunya. El passat 12 de febrer, la Cambra Catalana va establir una nova normativa d'horaris comercials que permet als comerços l'obertura al públic 10 dies festius cada any. El text estableix que els dos dies que ara s'afegeixen els ha de fixar cada ajuntament per al seu àmbit municipal. En el cas de Terrassa, el consistori va decidir sotmetre la qüestió a la Comissió Permanent del Consell de Comerç de Terrassa. Aquest organisme consultiu està format per representants de tots els partits polítics en presència a l'Ajuntament, les associacions de comerciants dels eixos comercials de la ciutat, les associacions de concessionaris dels mercats municipals, la SECOT, i el Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca, a més de diferents serveis municipals. A la reunió celebrada avui, la comissió ha considerat que el desembre és el millor mes de l'any per afegir festius d'obertura comercial. D'aquesta manera, els festius de 2014 que obriran al públic als comerços de Terrassa són el 5 i 12 de gener, 6 de juliol, 12 d'octubre, 1 de novembre i 6, 8, 14, 21 i 28 de desembre. Ara l'Ajuntament comunicarà oficialment a la Generalitat la seva decisió perquè aquesta formalitzi el nou calendari. El recinte firal de Sabadell acollirà el primer Saló de la Franquícia de Catalunya. El certamen es celebrarà del 6 al 8 de març, una cita adreçada especialment als emprenedors que volen posar en marxa el seu propi negoci.
Actualment existeixen a l'estat espanyol 66.000 franquícies que generen prop de 400.000 llocs de treball. El 70% dels franquiciats, diuen els experts, se senten satisfets i declaren beneficis. El recinte Firal de Sabadell acollirà del 6 al 8 de març la primera edició del Saló de la Franquícia de Catalunya, FranquiCat. Des del 2008 no s'havia celebrat cap fira d'aquest sector al país. Reunirà prop d'un centenar de marques nacionals i internacionals com Dia, Nostrum o Garoina, entre altres. Aquesta fira, organitzada per Vital Media Events, s'adreça especialment a persones emprenedores que desitgin posar en marxa el seu negoci propi. I creiem que pot ser una bona oportunitat, doncs, perquè es puguin generar llocs de treball, sobretot amb el tema de l'autoocupació. Per aconseguir que els nous emprenedors trobin tota la informació necessària, facin contactes o fins i tot tanquin acords, en paral·lel a la mostra s'han organitzat unes jornades tècniques amb conferències i tallers sobre assessorament jurídic o creació d'empreses. S'ha de desmentir el tòpic de que les franquícies són cares, que són canals d'adhesió molt cars, perquè els franquiciadors, amb l'època de crisi i l'època econòmica que tenim, també han baixat aquests requisits. Llavors estem parlant que hi ha franquícies a la fira des de 3, 4, 5.000 i 6.000 euros. L'empresària Carmen Lomana obrirà aquestes jornades amb la conferència La importància del detall en el desenvolupament d'un gran negoci. La fira obrirà de 10 del matí a 8 del vespre. L'entrada al recinte per un dia costarà 3 euros si es compra anticipadament, 4 euros a la taquilla. L'Ajuntament de Terrassa concedirà la medalla de la ciutat a l'Institut Industrial. L'entitat va ser l'embrió de l'actual SACOT. Es tracta d'una de les organitzacions més antigues de la ciutat i també una de les més rellevants del teixit econòmic local. Es va fundar el 1873 de la fusió de gremis i associacions de fabricants tèxtils. El 1978 es va unir amb la Unió Comercial per a crear la SACOT. En tot l'Institut Industrial s'ha mantingut i continua vetllant pels interessos del sector. L'Ajuntament posarà en marxa aquest dijous el procés per a la concessió d'aquesta distinció. Precisament aquests dies els vianants que passen per davant de la SACOT, pel carrer Sant Pau, s'han de desviar de la vorera a l'alçada de la Patronal. El motiu són unes obres que s'estan fent a l'entrada del recinte. Fa uns dies que els responsables de la institució van comprovar que un dels murs de l'entrada estava cedint. Els operaris han apuntalat la paret afectada i ara treballen a l'interior per comprovar l'estat dels fonaments i garantir-ne la seva estabilitat. Botifarra d'ou, truita de botifarra i coca de llardons són els ingredients gastronòmics bàsics i tradicionals de l'inici de Carnestoltes. Els carnissers, cansaladers i xarcuters, juntament amb els forners i pastissers, no poden faltar a la cita de cada any amb l'elaboració d'uns productes que, malgrat la crisi, són demanats pels clients que volen celebrar el dijous llarder com mana la tradició. Les coques de llardons tenen un preu mitjà de 20 euros al quilogram. L'estrella és la de llardons, però també es venen les farcides amb crema o cabell d'àngel. També hi ha les saboroses carotes. La venda d'avui a les fleques és superior a la d'un dia normal, però inferior a la diada de Sant Joan, en què l'estrella és també la coca de llardons. Com deien, avui és dijous gras, el dia que marca l'inici del Carnestoltes. Per celebrar-ho, 800 alumnes de 13 escoles de la ciutat han participat al Parc de Sant Jordi en la festa organitzada per la Mascarada. Tradicionalment, el dijous gras o dijous llarder és el primer dia del carnaval. És costum menjar truita i botifarra d'ou. A Terrassa, a més, se celebra una festa multitudinària que s'ha convertit ja en el preàmbul oficial del Carnestoltes. 800 nens i nenes de 13 escoles de la ciutat han participat en aquesta activitat celebrada al Parc de Sant Jordi. Està organitzada per la Mascarada, una entitat hereva de la històrica Societat de l'Embut. Els infants han gaudit de la festa, han participat en 4 tallers per fer-se una disfressa i pintar-se la cara. He fet aquesta disfressa amb gomet i també m'he pintat la cara. Hem fet màscares
Hem fet disfraç, hem pintat la cara. La rondallaire Sara Fuente ha explicat contes i a partir de les 11 del matí han assistit a l'espectacle d'animació infantil de Turuleta Banda. Els nois i noies també han rebut la visita de dos emissaris de Sa Majestat la Reina del Carnestoltes de Terrassa 2014, Anita Botel. Es diuen Pim i Pam. Sí, venim a comunicar que comença el Carnestoltes en el nostre poble. Asseguren que tenen preparats molts dies de festa i hem d'estar preparats sobretot per ballar. També avui, per celebrar l'inici del Carnestoltes, aquest matí, unes 6 escoles han sortit al carrer. A aquestes s'afegiran demà divendres una quarantena de centres més per tal de poder portar les seves rues pels barris de Terrassa. Com va anar la tradició, i ja és costum, cada escola ha triat un tema i els nens es passegen amb les disfresses que ells mateixos han confeccionat per l'ocasió en les últimes setmanes. I sobretot també ben maquillats. Aquest és el cas dels alumnes de l'escola del Petit Estel, que s'han pogut veure aquest matí en la rua que han fet pels carrers del centre de la ciutat. És el tret de sortida del Carnestoltes enguany, que tindrà el seu moment culminant aquest cap de setmana amb les dues grans rues, la de dissabte pel públic adult i la de diumenge al matí pels infants. Reneixen les aspiracions del Terrassa per entrar en la zona de play-off d'ascens. Els propers partits dels agarencs són claus per avançar en la classificació i salvar el seu entrenador. Diumenge els de Miqui Carrillo no poden fallar contra l'últim, la Gramenet, i també han de treure els 3 punts a l'Olímpic davant Vilafranca i Rapitenca. La victòria davant del Sant Feliuenc i el fet que cap dels 4 primers classificats hagi guanyat en aquesta passada jornada amb derrotes d'Escó, d'Europa i de Rubí ha rellançat de nou les aspiracions del Terrassa Futbol Club de cara a disputar el play-off d'ascens. I tot sembla indicar que aquest mes de març és propici perquè el conjunt de Miqui Carrillo retalli encara més les distàncies amb zona de promoció, que ara mateix està a 4 punts. Per davant, 5 jornades on l'equip agarenc té compromisos a priori factibles per sumar els 3 punts. A més, el calendari d'aquestes properes setmanes indica enfrontaments directes entre els seus màxims oponents. La primera oportunitat que té el Terrassa per escurçar les diferències passa per guanyar diumenge al camp de la Gramenet. El conjunt de Santa Coloma, que ve de perdre amb la Rapitenca, és l'últim de forma destacada amb només 10 punts. Porta 8 derrotes consecutives i té peu i mig a la primera catalana. A més, aquesta jornada hi haurà un interessant partit entre la Muntanyesa i el Palamós, 5è contra 6è, que el Terrassa podria aprofitar per atrapar-los. En la jornada 28, el Terrassa rebrà l'Olímpic al Vilafranca, equip que lluita per no entrar en llocs de descens, mentre que el Cornellà juga amb el Sant Feliuenc. El següent compromís dels de Carrillo sembla un dels més seriosos, ja que visita un equip en forma, el Palamós, tot un examen per als agarencs. Això sí, hi haurà un Escó Europa. A l'Olímpic, a la jornada 30, el Terrassa torna a tenir un partit fàcil contra la Rapitenca, que lluita per la permanència, amb un interessant Europa-Rubí. Finalment, l'última jornada de març ha deparat una altra exigent sortida ara a Nou Barris, mentre que el Palamós rebrà el Cornellà. Les instal·lacions de l'Esquaix Marconi van acollir aquest passat cap de setmana la primera prova del circuit català de Softracket. Concretament, en les categories Open i majors de 44, 45 i 55 anys, amb jugadors procedents de tot Catalunya. Jesús Pablos, del Sant Andreu, es va imposar en la final Open en derrotar per 2-7-0 Jordi Mitja, del Camp Mèlic. La sorpresa va arribar a la categoria de més de 45, ja que Toni Ginesta, del Marconi, es va imposar a David Cornudella, del Sant Andreu, per 2 ajustats sets, 15-13 i 17-16. En categoria més 55, Manel Fernández, del Camp Mèlic, es va adjudicar el triomf en superior en la final amb José Miñarro, del Marconi. Tots dos jugadors van arribar a l'últim partit empatats a punts, però Fernández va guanyar el tercer set de la fina per 16 punts a 14.
I tal com vam informar la setmana passada, tres judoques del Club Natació Terrassa, Daniel Lázaro, Raúl Martínez i Pablo Endefaque, van tenir la sort de poder participar dissabte en el prestigiós Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona. La delegació agarenca, però, no va tenir sort en el sorteig. Endefaque, en la categoria de menys de 81 quilos, va debutar amb derrota contra l'anglès Craig Edwards. Amb menys de 66 quilos, Lázaro va ser superat per Ipon davant el francès Jonathan Cortés. Martínez, amb menys de 60 quilos, va caure contra el dominicà Jorge Veloz. Tots aquests resultats, la natació fa un balanç força positiu d'aquesta experiència, ja que la competició va plegar l'èlit mundial amb participants totalment professionals procedents de diferents països. Més de 200 músics i 25 concerts repartits per tota la ciutat. És part de l'oferta que enguany presenta el Festival de Jazz de Terrassa. El certamen començarà el 13 de març i durant uns dies convertirà la ciutat en la capital del jazz. Més de 200 músics en 25 concerts participaran aquest any a la 33a edició del Festival de Jazz de Terrassa del 13 al 30 de març. Una edició que torna a portar figures internacionals però que també dona cabuda a les propostes jazzístiques de casa. Un dels plats forts serà el trio francès RST, format per bateria, baix i clarinet, que portaran a la jazzcava ambients i ritmes africans. També es podrà veure Bill Frisell, el prestigiós guitarrista nord-americà, conegut per traspassar estils i experimentar amb efectes. La nit de blues aquest cop estarà reservada a Cedric Burnside, fill d'una nissaga lligada als sons negres i elèctrics del Mississippi. El jazz local estarà representat pel saxofonista Guim Garcia, que estrena projecte propi, la Jazz Spirit, la BigBand.cat sota la direcció de Peter Delfinic i d'Excitements, amb la potent veu de Coco Jean Davis. Jo penso també que aquesta edició el que fa és recuperar molts clàssics, com pot ser Parker, com pot ser Gillespie, i passar-los pels sedars dels nous ulls del present, no? Amb noves formacions que estan doncs, apostant per aquesta música i fer-la en el moment en el que estem vivint. El Festival de Jazz té un pressupost de 198.000 euros, lleugerament superior que l'any passat, gràcies a l'aportació de l'obra social de la Caixa. I penso que en un moment difícil, en moments doncs, d'ajustos pressupostaris, en moments en els quals doncs, les administracions públiques estem rebaixant els pressupostos, estem passant dificultats com la ciutadania, com la societat, penso que també aquest festival és un exemple de l'aposta que estem fent molt clara per la cultura en majúscules, per aquesta cultura que ens fa lliures, que ens fa iguals, que ens fa ser millors persones i millors ciutadans, per aquesta cultura que genera identitat, aquesta cultura que cohesiona les nostres ciutats i, sobretot, aquesta cultura que en moments difícils és també un autèntic motor de reactivació econòmica. El festival passarà per diversos espais de la ciutat, destacant les places Vella i Catalunya, on hi haurà els concerts gratuïts, el Centre Cultural, l'Ateneu Candela, el Cafè de l'Aula i el Parc de Vallparadís, on el 23 de març es celebrarà el Picnic Jazz. El Jazz Terrassa 2014 serà per al pianista Bruce Barth, que fa tot just 20 anys va estrenar la nova jazzcava. Com a novetat, aquest any, diversos restaurants oferiran àpats amb música en directe gràcies a un acord amb el Gremi d'Hostaleria de Terrassa. La Seu de Gara es consolida com un dels punts més visitats de la ciutat. El 2013, el nombre de visitants al conjunt monumental va créixer un 20%. A més, 55.000 persones van passar per les diferents seccions del Museu de Terrassa. Durant el 2013, més de 20.000 persones han visitat la Seu d'Ègara, uns 4.600 visitants més, el que representa un 20% d'augment respecte a l'any anterior. Segons aquestes dades, la Seu d'Ègara és la secció del Museu de Terrassa més visitada de tot el patrimoni que gestiona el municipi i queda en segon lloc després del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica. En total, i en el conjunt dels equipaments del Museu de Terrassa, el nombre de visitants durant el 2013 ha davallat en poc més de 300 persones. Per seccions, la Casa Museu Alegre i el claustre de Sant Francesc perden visitants, mentre que la Torre del Palau augmenta, com ho fa la Seu d'Ègara, amb aquest 20% més respecte a l'any anterior.
Pel que fa a la resta de museus de la ciutat, les dades corresponen al 2012, convertint el Museu de la Rambla en el patrimoni més visitat de la ciutat. Seguit pel conjunt d'equipaments del Museu de Terrassa i del Centre de Documentació i Museu Tèxtil, amb gairebé 6.000 persones que van passar per les seves instal·lacions del carrer Salmerón. El fet que la Seu d'Ègara experimenti aquesta línia ascendent s'atribueix a l'esforç de promoció de les esglésies i per les activitats culturals que l'Ajuntament, el Bisbat de Terrassa i la Parròquia de Sant Pere hi han organitzat. Dins del cicle Cultura, la Seu d'Ègara, celebrat entre juny i setembre, s'hi han fet una trentena d'activitats culturals de tota mena. El Museu de Terrassa, integrat per diferents espais i elements patrimonials, pertany a la xarxa de Museus d'Història i Monuments de Catalunya i a la xarxa de museus locals de la Diputació. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, i el regidor de Cultura, Amadeu Aguado, han rebut a l'Ajuntament la nova junta de la Colla Castellera dels Minyons de Terrassa. Els Malva han estat representats pel seu president, Cesc Poc, i pel cap de colla, Guillem Comas, que han aprofitat la trobada per explicar els projectes de la colla per aquest 2014. Un any en què Minyons celebraran el 35è aniversari del naixement de la colla i, per tant, també de la presència castellera a la ciutat. Ens acomiadem avui amb la cançó Al Sud, de Refri, i l'exposició de dibuix i pintura de Josep Miquel Costa i Marina Buch. Una mostra que podeu veure fins al 13 de març a la galeria del Centre Cultural El Social. Més notícies al terrassadigital.cat i a les xarxes socials. Gràcies per ser-hi un dia més. Fins demà, que tingueu un bon dijous. Gràcies. I amb les flors del teu vestit i el marc de la finestra farem un bon jardí. A una casa de color d'anís que mai no s'abandoni. Si estigui bé a dins, i allà et faré molts més fills. I en sortirà algun del vi. I ens mirarem el passat com si no fos possible que haguem trigat tant a arribar. Dibuixarem alguns amics i farem una festa com quan érem petits amb el senyor Cordill i el gos tot esverat.